Un auditori a Rafael Bunyol, una biblioteca al Balà dels Sorells i un centre cultural a Tavernes Blanques. Són 3 dels 160 projectes del Pla Confiança en matèria cultural i avui els ha inaugurat el president de la Generalitat. El pla té un pressupost de 133 milions d'euros per a infraestructures culturals que crearan 5.000 llocs de treball i més de 250 contractes amb empreses de la comunitat. 160 projectes culturals es faran realitat a tota la comunitat gràcies als més de 133 milions d'euros d'inversió en el Pla Confiança en aquest àmbit. El president de la Generalitat ha inaugurat este matí 3 noves infraestructures a Rafael Bunyol, al Balà dels Sorells i també a Tavernes Blanques. Són mostres d'agraïment d'un poble que ha vist com un dels seus somnis, el seu auditori de música, es feia realitat gràcies al Pla Confiança. Més d'1,5 milió d'euros d'inversió dels 133 milions i mig que el Pla Confiança ha destinat a 160 projectes culturals. Ha fet possible que moltíssims pobles puguen disposar d'obres que difícilment haurem pogut realitzar. Albalat quiere hacer patente nuestro agradecimiento por tener un presidente de la Generalitat que en tiempos de crisis económica ha sabido mantener su apuesta por la creación de riqueza y de bienestar para todos. L'aposta per la cultura del Consell ha convertit la Comunitat Valenciana en la segona autonomia amb més museus i sales de concert i una de les 3 comunitats espanyoles en número de biblioteques, centres com la nova Biblioteca Municipal d'Albalà dels Sorells, 150.000 euros d'inversió que acosten la cultura i ofereixen noves oportunitats a este municipi. És l'orgull de ser valencià. És important la biblioteca, l'auditori, la carretera, la defensa dels nostres interessos, de la nostra identitat, de la nostra cultura, de les nostres senyes com a poble, però fonamentalment és l'orgull de treballar tots els dies per a que siguem el millor poble del món. I vora 2 milions ha invertit el govern valencià en el nou centre de Tavernes Blanques. Amb la seva inauguració, el president Camps tanca la primera de les jornades que dedicarà a conèixer de primera mà els fruits dels més de 1.020 milions d'euros d'inversió en els municipis del Pla Confiança. Un pla que s'ha convertit en punta de llança de les polítiques posades en marxa pel Consell per ajudar els valencians a eixir de la crisi.